Bueno, jo veig, estan fent bunyols, som en Ceferina San Pedro, que és experta en fer bunyols. I ara vos desvetllarem el verdader secret dels bunyols, perquè, malament, no ho cregueu, per Tots Sants, també se fan bunyols. Els bunyols són un menjar que normalment s'associa a les vergues, però a Ceferina, per Tots Sants també se fan bunyols, no? Sí, de tota sa vida. I de mirau, és que, a més, ara en aquell moment fa una estona, a plató, a la nostra taula, anomenava el pare Ginard, com un dels grans experts en folclore de les nostres illes, i, de fet, en Rafael Ginard escrivia: cada festa notable té la seva menjua. El dia de Tots Sants se fan bunyols, i un temps se posaven les dones que feien bunyols per vendre en el carrer amb un gran fogó i una gran pella, i això ja era anunci que feien bunyols. El pare Ginard recollia aquesta frase referent a Tots Sants. Per tant, per Tots Sants també se mengen bunyols, no només per les verges. Però nosaltres, Ceferina, el que volem saber és quin és el secret per fer uns bunyols bons. El temps de coure, la massa, la pasta... Tu, per tu, què és el més important? És que tot té importància, perquè la massa ha de tenir el seu punt, ha de trobar lo suyo, el seu temps. Llavors, la temperatura de sol també ha de ser l'adequada. I, bueno, pues, després, fer-los com toca. No, per parts, que ha de dur una bona massa de bunyol. Una bona massa. És doble de patata que de farina. És doble de patata que de farina. Sí, que de farina. Sí, o sigui, que si fas 2 quilos de patata, 1 quilo de farina. Llavors, s'ha de tenir la seva levadura. Jo, el que passa és que el puré... lo enriquezco con mantequilla también, ¿sabes? Faig el puré. ¿Mantequilla? Sí, le paso un poquito de mantequilla y queda un puré más... Però això ho fas tu. Bueno, sí. El podríem posar oli o no? En lloc de mantequilla. Millor mantequilla, no? No ho sé. Millor mantequilla, perquè és puré. Sempre li posa un poquet de mantequilla. És a dir, el doble de patata que de farina. Sí. I un poquet de llevat. Un poquet de llevat. I després es forat. Mem, és que ara, malament, aquests ja estiguin micos. Sí. M'agradaria que veiéssim com la Ceferina agafa la pasta i en tires un, si en pot tirar un, ja sé que... Sí. No el doceu perquè ara el que varia hauríem d'acabar... Ara tindríem que terminar... Ara se m'ha perdut temperatura l'aceite. Podria ser. Vale. Haurem de donar... Mira, bueno, a veces... Mira, hay que coger la masita, queda un redondelito, ¿verdad? Entonces, en sos ditets, li fanches foradet i surt, eh? Mireu quina manya, mireu quina manya. Fer el forat, fiqui el forat, el dit... No n'hi falla ni un, eh? No, és lo suyo. No n'hi falla ni un. Però de vegades me sale algun xurro també, eh? Ceferina, jo te deixaré aquí, però no te deixaré tota sola. Ah, vale. Perquè tenc aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 companys tècnics que, curiosament, han vengut aquí, no sé per què. No sé per què han vengut aquí, de vora se feien els bunyols. No. Tal vez los quieren probar. Ah, deu ser això, Ceferina. Bueno, te deixo aquí en marxa els bunyols, entre tant, tornem en Marta a plató, guarda-me'n un parell, eh? Ceferina, que aquests són molt vius, per això venen aquí. Alguna obra per a ti, no faltaria més. Marta, ara de tot d'una.